hem ficat la ceba, la tomata, la carlota i l'all porro, hem sofregit molt bé, poquet a poquet, que caramelitzi un poquet, i després ja afegim l'aigua y deixem que bulla fluixet. Estamos haciendo un curso de cocina en el cual pues, nos ha tocado y venimos a competir. Una vez que echamos el pescado, lo sofreímos un poquito, luego le echamos un poquito de pimiento colorado, le echamos una bresa, en la cual la bresa es, digamos, unas verduras, puerro, cebolla y tomate. Y ya con eso acabamos de hacer la cocción y después ya le añadimos el caldo. Tenemos aquí preparado todo lo que lleva la paella de Cullera. El langostino, aquí está el sepioné con la melsa, el figatel de escorpa y luego tenemos aquí el tomate, un poquito de cebollita y ajito picado para el sofrito también de la paella. Muy buen rollo en general, hay nivel. Molt costosa de fer, molt delicat de fer, perquè se té que sofregir tot, els llangostins, després se tenen que treure la sepioner, després la ceba, la tomaca, o sigui, tot ho tens que treure i després per anar ficant-ho. És complicat. El secret és fer un bon caldo que infusione molt bé. Nosaltres, per exemple, el que fem en els caps, en este cas de langostino, que és el que té la paella, sofregim, i una vegada sofregits, el que fem és un poquet d'aigua, es triturem i fem este caldet, que després ho colem i ho juntem en el caldo. És una qualitat del peix fresc, de llonja, que això, vulguis o no, li dona una qualitat molt bona, la veritat. Està molt bé el tindre un peix fresc per a fer paella. Tenim que estar agermanats per a poder fer coses millors cada vegada. Enguany em vaig a jugar un poquet en la presentació, vaig a fer alguna cosa un poquet diferent. Els llangostins de la llonja vaig a posar-los pelats, faré un fumet, a part d'este, un fumet només en els caps, que afegiré només al final per a potenciar el sabor a mar i que la presentació siga un poquet diferent, perquè com també puntua, a veure si per ahí ens destaquem un poquet. Somos intrépidos, nos gusta rodearnos de los buenos y hay que venir a buscarlos al Levante. Hombre, este arroz tiene, por ejemplo, el figatel de escorpa, que para nosotros es totalmente nuevo, pues a ver qué tal le damos el punto. Por ejemplo, el salmonete, tampoco hemos trabajado nunca el salmonete en una paella. Y luego el punto del arroz. Nosaltres és la primera vegada que fem la paella de Cullera, és la primera vegada que estem així. Quan guanyes algun títol, això fa que el teu restaurant estigués 2 o 3 mesos així, que la gent té curiositat i ve, tindre prestigi, tindre més categoria i tindre més faena, perquè això fa que el teu negoci vagi a més.